Just aquest any la coordinadora de l'escoleta ha començat amb un pla, de que cada divendres fem una activitat després de l'entrenament per a incloure un valor. Ja sigui el respecte, la paciència, l'empatia, el que sigui, llavors fem una activitat relacionada i llavors els nens aprenen, que se'ls hi quede més a l'hora de ser més pràctic. Són accions que des de fora del rugbi es veuen molt xocants, tot el tema del respecte, dels valors, de dinar amb l'altre equip, del passadís, però que la gent que porta anys jugant a rugbi ho té tan normalitzat que no és és que fem això perquè... No, és el que fan cada dia, cada cap de setmana, ho tenen des de petits i no és... Per ells no és algo a destacar, és lo normal. M'ho jugat tot el sènior masculí i del femení perquè m'agradaria ser com ho juguen ells i per arribar on estan ells. Els meus referents són persones del dia a dia normal, que els agrada la vida. Doncs nosaltres hem tingut l'oportunitat de conèixer aquest projecte de referents que no teníem l'oportunitat de conèixer, llavors estem molt agraïts que hagin pogut venir aquí a fer-nos aquesta xerrada que crec que els ha servit de moltíssim a tot l'alumnat. Després l'activitat pràctica, per suposat, ha sigut encara més èxit i creiem que tot el tema dels valors s'hauria d'aplicar i implementar a totes les àrees de la nostra vida. I nosaltres a l'escola el que fem sobretot és amb la resolució dels conflictes, perquè com a tot arreu n'hi ha, hem d'intentar que resolem els conflictes de manera positiva i que les coses vagin arrelant perquè ells mateixos, primer amb un acompanyament, puguin ells mateixos solucionar els seus propis problemes que en tindran sempre a la vida.